Hola. Fa més de 20 anys que jo no publicava una novel·la. Em dedico per feina a parlar dels llibres dels altres i la veritat és que no tenia cap pressa per tornar a posar-me sota els focus. Suposo que com més llibres llegeixes, més respecte et fa ensenyar el que escrius. Fins que vaig anar a parar en un lloc del món que no recomanaria ni al meu pitjor enemic, o sí, però només a ell, que és un lloc de merda on sempre, sempre, sempre fa fred, un lloc que no surt als mapes, un lloc pitjor que l'infern, i em va semblar que la meva supervivència passava per escriure un llibre sobre supervivència. Aleshores em vaig obsessionar amb els accidents en què no es mor ningú. Com un que va tenir lloc a Girona el 1999, en què un avió que venia de Cardiff amb 245 persones a bord va sortir de la pista quan aterrava. L'aparell es va trencar en 3 trossos, però no es va morir ningú. Tant passatgers com tripulants en sortir de l'avió anaven repetint: hem tornat a néixer, hem tornat a néixer. També vaig reviure la peripècia d'un bergantí mític, l'Endurance, que era un bergantí de construcció noruega que podia navegar a vapor i a vela i que s'havia dissenyat expressament per afrontar un viatge polar. Això era el 1914. Era un viatge perillós, molt perillós, que va acabar en catàstrofe, però després de 22 mesos de calvari a l'Antàrtida, els 28 passatgers van tornar a Anglaterra sans i estalvis. I un bon dia vaig saber que existia un avió que havia caigut a Islàndia el 1973, que s'havia estavellat, però el fuselatge de l'avió continuava al mateix lloc al cap de mig segle i s'havia convertit en un destí cobejat per turistes intrèpids. S'havia estavellat, però en certa manera era ell mateix un supervivent. A mi aquella metàfora em va agafar pel coll, gairebé em va estrangular, i la resta de la història la podeu llegir a Aterratge.